Soc la Muni, soc practicant de xamanisme. Una mica seguint en la línia del que us he parlat darrerament en els vídeos, avui us porto la primera part d'aquell ritual que us vaig parlar, en el qual entrava una miqueta de la meditació, de la que havíem parlat, i de la llei de l'atracció i de la manifestació. Per què en dos parts? Bé, en la part d'avui el que us explicaré és per què serveix el ritual, amb quina intenció la fem, i això requereix una miqueta que us posi en situació i en context de què estem parlant. I a la segona part, que vindrà diumenge, aquest diumenge, us parlaré del que és en si el ritual. Ja veureu, és molt senzill, serveix per moltíssimes coses, però d'això en parlem diumenge. Centrem-nos avui. A on volem anar a parar amb aquest ritual? Parlàvem de que tenia a veure amb la llei de l'atracció i la manifestació. El que fem amb aquest ritual, en realitat, és un primer pas per manifestar que, tal com us vaig explicar moltes vegades, ens fem una miqueta d'embolic amb la manifestació o fem bé els passos que ens indiquen normalment els manuals que a partir de la New Age s'han anat posant online i per tot arreu sobre el tema, i després ens sembla que no funciona, ens queda incomplert, primer sembla que funciona, després, entre cometes, allò peta o s'esfondra. Aleshores, us vaig estar comentant el per què. Era perquè moltes vegades no dirigíem la nostra intenció a allò que realment desitjàvem, sinó a allò que ens pensem que desitgem. D'acord? Ara no m'estendré més amb això, ja en vaig parlar i en parlarem en un futur, i en parlo àmpliament i en detall en els cursos online sobre la llei d'atracció i manifestació i com desenvolupar-ho a través de les tècniques xamàniques. Aleshores, només el que us vull dir avui és que del que es tracta és de fer una mica d'endreça de l'habitació de l'inconscient. Us explico. Nosaltres tenim tres parts, el conscient, el subconscient i l'inconscient. A l'inconscient i el subconscient tenim molta tendència, suposo que perquè fonèticament estan tan propers, a barrejar-los. Ens passa als xamans, els hi passa a vegades als psicòlegs i als psiquiatres, que parlant se te'n va. Ho he sentit en molts de vídeos, a mi m'ha passat moltes vegades i ho he sentit en persones en directe. Però són dues coses diferents. El conscient és obvi que és el conscient, és allò que experimentem o que recordem o imaginem amb la nostra ment de manera conscient. De manera que sabem el que està passant i fins a un cert punt per què. Sabem on estem, qui som, i ho vivim en present i en existència. A l'inconscient seria tot el contrari. A l'inconscient hi ha com una mena de magatzem abstracte d'experiències, antics traumes, antigues coses agradables que també ens han marcat, moltes de 0 a 3 anys, després de 0 a 7, després de l'adolescència i després es van acumulant, no són nostres. Com us vaig dir l'altre dia, són aquests mecanismes d'adaptació que anem adoptant perquè quan depenem absolutament dels nostres responsables, de les persones adultes que estan per damunt, ens acostumem a que si fem certs comportaments, si manifestem certes creences o emocions, no ens sorteixen les nostres primeres necessitats, no ens proveeixen. Això ho aprenem d'aquesta manera inconscient i ho emmagatzemem. L'inconscient el que fa és protegir-nos d'alguna manera, és a dir, protegir-nos perquè sobrevisquem, perquè siguem abastats de tot allò que necessitem. El que passa que en l'inconscient es van gravant coses que venen de pensaments d'aquests tutors, professors, pares, etc., que ja no són les seves pròpies creences, són coses que s'han anat amuntegant com capes amb una ceba des de l'inconscient col·lectiu, des de com hem anat formant la societat i moltes vegades creades per traumes de moltíssimes persones, ferides emocionals i per creences falses que es van aixecant com una barrera perquè és això, ens perpetuem en sentir-nos com a nens indefensos que si no som acceptats i no estem dintre, com deia una exsogra meva, el camino derechito, aleshores passaran coses dolentes. Això es va quedant gravant a l'inconscient, s'amuntega
i es converteix en part de la nostra persona, el sentit que ho deien els grecs, com una mena de personatge que tenim, que no és que siguem falsos ni hipòcrites, però és aquesta construcció. I això ens va allunjant de la nostra essència. Si no és la nostra essència la que dictamina, la que decreta aquest desig d'aquesta vida, d'aquesta cosa concreta que volem manifestar, moltes vegades s'esguerra. O moltes vegades la tenim, l'aconseguim i ens trobem que allò no ens omple en absolut, que vale, ja ho tinc i sóc absolutament infeliç. No em pensava que anés així. Ve d'aquí. I ve d'on? De l'inconscient. No, he deixat a part el subconscient, però el subconscient sí que és un lloc on es guarda memòries, records, sensacions, emocions, però que estan molt properes a la superfície del conscient i que a vegades els hi portem voluntàriament, a vegades involuntàriament, però tenen molta facilitat en anar de subconscient a conscient i viceversa. Allò que està a l'inconscient no és fàcil. Està en un altre planeta, no en som en absolut conscients. Succeeix, està aquí dintre, ens fa de motor moltes vegades de les nostres accions i de prendre les nostres decisions, però no sabem ni per què, ni d'on ve, ni si hi ha un trauma personal, un trauma social, una ferida intergeneracional o una sensació agradable que ens dona una sensació de plaer instantani si obtenim no sé què, però després no ens omple. M'aturo aquí, perquè si no m'embalo. D'acord? Crec que s'entén. Aleshores, el primer que hem de fer és alinear aquests desitjos del lloc que volem manifestar amb la nostra essència, amb allò que la nostra ànima vol. I això, òbviament, no ho podem fer pensant què deu voler la meva ànima, no. No, perquè això està al conscient, l'inconscient està a anys llum d'això i no s'hi pot connectar directament. Hi ha moltes tècniques per connectar-hi. Òbviament, les tècniques xamàniques són boníssimes tècniques per connectar-hi i per començar, en el ritual, no farem ben bé un viatge xamànic, com us va dir, però sí que ens acostarem a una meditació en la qual ens intentarem posar amb els nostres guies, en concret els elfs, en aquest cas, ja us explicaré per què, que tenen molta relació amb els ancestres, per tant, elfs, ancestres, elfs, i el que fem amb aquest tipus de meditacions i amb aquest tipus de rituals, el que està molt bé és fer-los d'una manera seguida, per trencar hàbits, perquè el nostre inconscient comenci a o bé posar-se en contacte amb el conscient què està passant, o, sense que hi hagi necessitat d'això, es buidi una mica de tota aquesta, permeteu-m'ho, morralla de la que ens està protegint i que el que fa és bloquejar-nos amb tota la seva bona intenció. Veureu, ja ho he fet altres vegades, que parlo de parts de la nostra persona, sigui etèrea o física, com si fossin nens separats, però així ens entenem millor. Doncs ho fa per protegir-nos, però ens està protegint de coses que no existeixen, i ens està bloquejant ser qui nosaltres volem ser. Ens està bloquejant fins i tot que ens fem una altra ferida o ens fumem un cop de cap per aprendre alguna cosa. És aquesta sobreprotecció de moltíssimes coses que no existeixen o que no haurien d'estar protegits. Aleshores, aquest inconscient convé com una mica com asseure-s'hi a parlar. I aquests rituals amb aquestes petites meditacions i òbviament els viatges xamànics després serveixen molt perquè aquest inconscient es bellugui, es remeni i comenci a restaurar-se el motor i inconscient, el nostre conscient diví i la nostra part més terrenal, recordeu, Odin, Beli i Ve, funcionin alineades i sigui la nostra ànima, la nostra essència, la que condueixi aquest autobús de la nostra vida, d'acord? Els nostres guies són el que connecten una mica aquest inconscient i conscient, connecten aquesta part divina amb aquesta part més terrena i amb la part desconeguda que moltes vegades ens fa de motor i no sabem per què, i que ens crea conflictes molt sovint que no sabem d'on venen. Aquestes meditacions amb les quals ens acostem als guies i el ritual són un pont entre mons per acostar-nos a la nostra veueta interior i que aleshores, quan comencem a manifestar, manifestem cap allà on realment volem anar i no totes aquestes coses no essencials que ens pensem que volem. D'acord? Aleshores,
aquest ritual amb meditació fa les dues coses. Alhora ens posa ja en el camí de manifestar, perquè hi ha aquesta part de la intenció, hi ha aquesta part de manifestar el desig, ja veureu com és una manera en principi molt genèrica, perquè no podem fer una cosa superdeterminada si no sabem on estem i no sabem què balla per dintre l'inconscient, d'acord? Però sí una cosa genèrica que ens porti en la bona direcció, i per l'altra banda, alhora que ja anem manifestant amb els senzills elements de rituals, amb alguna verbalització, amb la respiració, ja manifestem aquesta intenció positiva d'aquesta realitat que volem crear i que ens beneficia a nosaltres i a tot el nostre entorn, alhora estem fent com una mica de neteja de l'inconscient perquè això circuli d'una manera i flueixi d'una manera alineada i d'una manera que sigui efectiva, que funcioni. Us explico diumenge com funciona el ritual, però avui us havia d'explicar sobretot això, que cal expulsar els matalassos i remenar els calaixos de l'inconscient per anar-lo reomplint a poc del que sí sorgeix de nosaltres, per anar-nos posant d'acord amb el nostre inconscient de com han de funcionar les coses a partir d'ara, fer-nos conscients, això sí, més conscients i més alineats, de què és allò que volem, d'on ve, cap on volem anar, d'una manera lliure de soroll i lliure de pressions que ens fan voler i de vegades decidir i fer coses que no són nostres i que acaben creant conflicte. Aprendrem una miqueta a fer aquesta neteja des del punt zero, que seria allò de passar el plomall o una primera passada d'escombra. Aprendrem a fer-ho amb aquest ritual i alhora hi posarem amb els elements aquesta intenció de manifestar aquesta realitat que tant desitgem. Ens tornem a veure diumenge. Moltes gràcies. Us vull tornar a donar les gràcies pels vostres likes i les subscripcions. Sí que és curiós que com jo mateixa a vegades ens veiem el vídeo, alguns de vosaltres fins i tot em dieu de manera particular que us ha agradat, però a vegades ens oblidem del like, ho reconec. Jo també m'oblido, per això us ho recordo. I una altra cosa, no dubteu en deixar-me comentaris. Us ho repeteixo, m'encantaria si algun o alguna de vosaltres em digués alguna vegada i aquest tema per què no el toques, o podem parlar d'això, o tinc un dubte d'això. Digueu-m'ho, no us talleu, és que puc fins i tot en algun moment donat fer un vídeo per respondre't a tu que tens aquest dubte o aquesta preocupació. Moltes gràcies, us deixo a la descripció el meu correu electrònic perquè de vegades us parlo dels cursos i de la consulta i de moment, com us hi podeu posar en contacte, és a través del correu electrònic si voleu sol·licitar informació sobre això. Gràcies altra vegada i fins diumenge!